La Unió Esportiva Olot ha informat aquest matí que Moja Obojavs no seguirà la temporada vinent. Moja ha jugat aquesta temporada amb l'equip a Tercera Federació 30 duels, la majoria sortint des de la banqueta. En total ha aconseguit 3 gols. Aquesta és la cinquena baixa que ha confirmat l'equip després de les de Sergi Arranz, Ferri López, Xavi Ferrón i Kilian Villaverde.